segle IV abans de Crist, el litoral mediterrani entre els actuals Rosselló i Andalusia estava habitat per diversos pobles amb afinitats culturals que avui denominem genèricament com ibèrics. L'arribada a les seves costes, a partir del segle VIII abans de Crist, de naus procedents d'altres indrets del Mediterrani, principalment púnics i grecs, va propiciar l'establiment de colònies comercials que van actuar com a centres d'intercanvi de mercaderies, que en el temps van esdevenir un potent element d'influència sobre les tradicions dels assentaments indígenes. Alguns autors clàssics, com ara Polibi, Diodor de Sicília, Filó de Bizanci o Marcial, van elogiar l'habilitat dels ferrers ibèrics i celtibèrics i les extraordinàries propietats de les armes de ferro que van elaborar. Fins i tot, esmenten que els legionaris romans, durant la Segona Guerra Púnica, van copiar algunes armes ibèriques, tot abandonant les que ells havien fet servir tradicionalment. Sabem que l'extracció de mineral es duia a terme en mines excavades a cel obert, manualment, resseguint els filons geològics naturals que s'hi esgotaven o deixaven de ser rendibles. La gran quantitat de material necessari per obtenir petites quantitats de ferro metàl·lic va definir clarament la ubicació de l'assentament de les Guàrdies, que es va construir a tocar de les zones d'extracció per evitar haver de transportar la matèria prima. Tot i que no podem parlar de rendibilitat econòmica en termes moderns, sí que es pot deduir que existia la intenció d'optimitzar en la mesura del possible la inversió d'esforços i recursos. Es tractava d'una feina poc productiva i menys agraïda, que consistia en picar i remenar grans quantitats d'argiles fins a accedir als nuclis de la monita, que es retiraven bruts de les mines. El mineral era extret i exposat al sol pel seu assecat natural durant tot un dia. Després, aquest mineral era sotmès a altes temperatures dins unes estructures allargades i rectangulars que també podien servir com a carboneres. Això permetia que l'aigua del mineral s'evaporés, alterant l'estructura molecular dels nuclis, fent-los trencadissos. Un cop refredat, el mineral era trinxat manualment fins a la mida aproximada d'un cigró. Fins i tot és possible que fos esmicolat amb molins rotatoris fins a una mida encara més petita. Aquest procés afavoria que el monòxid de carboni, alliberat pel carbó vegetal, actués sobre el mineral, separant el ferro de l'escòria. Tot i que els ibers ignoraven els factors químics i físics que hi intervenien, coneixien el seu resultat. Aquests forns es construïen amb fang, pedres i fibres vegetals barrejats amb aigua, semblants a xemeneies. Al jaciment de les Guàrdies es va poder documentar varis d'ells, de diverses dimensions que van estar en funcionament entre els segles IV i II abans de Crist. El registre arqueològic ha permès identificar tant unes com altres. Per obtenir ferro a partir del mineral era necessari sotmetre aquests a temperatures superiors als 1.300 graus. Això només es podia aconseguir a l'interior d'uns forns que avui dia coneixem com a forns de reducció directa.
Al seu interior es produïen les reaccions químiques necessàries per separar el metall pur del material residual, les escòries. Després de diverses hores de combustió, s'obria el forn per treure el ferro que apareixia barrejat amb material escoriaci. Aquest material, conegut com a esponja de ferro, s'havia de depurar, per poder elaborar un lingot de ferro pur tot eliminant les escòries. L'esponja es picava just acabada de sortir del forn i quan baixava la seva temperatura es portava a la fornal per tornar-la a escalfar. Els ibers que habitaven les guàrdies es van dedicar exclusivament a aquesta activitat durant més de 200 anys. Probablement, el ferro que produïen era propietat de les èlits socials dominants, que determinaven si el metall era intercanviat amb els comerciants grecs i púnics o si era destinat a l'elaboració d'armes, eines i utensilis d'ús quotidià.